Tassa amb el logotip. Recordeu el sorteig de la tassa? No teniu correu electrònic? No patiu, perquè també ho podeu fer per DM, missatge directe. Així que no espereu més, perquè el 3 de març s'acaba el sorteig. Així que, dit això, intro i comencem. La pantalla s'omple de frases. Això és Els contes Al damunt apareix el títol. d'en Ritchie. Genial. Fos a negre. Fons blanc, lletres blaves. Bombons, perdona'm. A l'habitació. La teva parella s'ha enfadat amb tu? No pateixis, compra-li una capsa de bombons perdona'm i ja veuràs com ben aviat et perdonarà. Bombons perdona'm, bona tarda, digui. Escolta, que trucava per dir que no han funcionat els bombons. Me'ls ha tirat pel cap. Ah, clar, és que se'ls ha de menjar perquè funcionin. Tassa amb el logotip.